Bé, bon dia, amigues i amics. El d'avui és un gran dia de festa pel barri de la plaça Catalunya Escola Industrial i per la ciutat també de Terrassa i pel nostre país. Aquest 11 de setembre és un dia històric, un dia ple d'esperances, una d'aquelles escasses jornades en les quals ens adonem que entre tots i totes estem escrivint la història i canviant el futur. No sabem encara en quina direcció ni en quin sentit, però és evident que hi ha moltes coses que no tornaran a ser com eren en els propers mesos. I això no ho hauríem de pensar amb nostàlgia, sinó amb esperança i amb confiança en que sabrem trobar, tot i les dificultats, la ruta que més li convé a Catalunya, la que més ens convé a les persones que formem part d'aquest país. Hem de centrar-nos, penso, sempre en les persones, a Terrassa, a Catalunya, on sigui, perquè són sempre les persones i no la macroeconomia, la macropolítica o les grans abstraccions el que dona sentit a un barri, a una ciutat o a un país. I això vol dir, des del meu punt de vista, que el més important són les coses concretes, sense deixar de banda els grans conceptes que també mouen el món, l'educació, el benestar, la justícia, la feina o la qualitat de vida. Això és el que busquem tots i totes, però hi ha camins que no porten cap aquí, sinó que al contrari ens allunyen dels objectius individuals i col·lectius que compartim. Evidentment, és totalment legítim tenir diferents punts de vista sobre aquesta qüestió que avui centra la Diada. Quina Catalunya volem pel futur i com podem arribar a decidir-ho democràticament entre tots i totes. Però més enllà de les opcions més ideològiques, siguin més o menys racionals o passionals, crec que no hem de deixar de pensar mai en les persones, en la vida de les persones i en el seu futur. Aquest barri de la plaça Catalunya i l'Escola Industrial és en part hereu de decisions, de canvis, de fenòmens molt concrets que en el seu moment van canviar la història i el futur de la nostra ciutat. I permeteu-me que n'apunti alguns, els més destacats. En primer lloc, des dels principis del segle XX, ha estat la configuració progressiva d'un autèntic barri universitari, amb el seu nucli central i simbòlic posat a l'Escola Industrial. Un segon podria ser la pròpia creació d'aquesta plaça de Catalunya l'any 1986, en el context d'una ciutat que lluitava per guanyar espais públics i zones verdes, per relligar els barris i per trencar les barreres i avançar en benestar. Aquesta plaça és un dels signes d'identitat del barri, a més de l'Escola Industrial i al costat d'elements tan singulars i tan propers i compartits amb altres barris com poden ser la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa de Vallparadís o el propi Parc de Vallparadís o el Monument de la Dona Treballadora. Un tercer moment també el trobaríem, per exemple, en el gran impacte social i territorial que va tenir el soterrament de la Renfe. Es va inaugurar pel maig del 1994, ara fa 20 anys. Poques obres han canviat tant tot el paisatge de Terrassa i la vida de la gent com aquell soterrament que ja és gairebé invisible als nostres ulls però que continua generant progrés i qualitat de vida. I finalment, un quart moment, ja més en clau de futur, el dibuixarà sens dubte la posada en marxa del futur metro de Terrassa. Confiem que a principis de l'any que ve i que tindrà un impacte molt positiu sobre la mobilitat a escala de ciutat i també en aquest barri. Són moments, són decisions, projectes que han anat dibuixant la fisonomia dels carrers i espais públics que han transformat el paisatge del barri de la ciutat que una i altra vegada han millorat la vida de les persones. En podríem trobar molts més, perquè no tot poden ser grans actuacions ni grans millores. Una nova escola aquí o allà, la millora d'una vorera, una actuació per fer més accessible a la ciutat. És així com hem anat progressant, fent una ciutat en la que vivim molt millor que abans, tot i els problemes que en els darrers anys estem patint i que tant afecten a les persones i a les famílies. L'atur, la crisi econòmica, les retallades o les desigualtats. I he esmentat totes aquestes transformacions tan concretes, tan palpables, moltes d'elles, perquè aprofitant la invitació que m'heu fet, i que agraeixo molt per pronunciar aquest pregó de la Festa Major en un dia com avui, 11 de setembre, hem de saber també trobar el punt mig entre trepitjar de peus a terra i fer volar coloms. Aquesta és per mi la clau de les grans decisions col·lectives que haurem d'anar afrontant en els propers mesos. Una combinació de realisme i de capacitat de somiar, de pragmatisme i d'utopia, de preservar el que tenim i millorar tot allò que no ens satisfà. És a dir, construir un camí pel qual puguem caminar totes i tots, que puguem avançar en qualitat de vida i puguem fer el barri, la ciutat i el país que entre tots i totes siguem capaços d'imaginar. Sense oblidar mai que construïm el futur, sobretot per les persones, amb noms i cognoms, amb cara i ulls, per nosaltres, pels nostres veïns i veïnes i per les futures generacions. Moltes gràcies, bona Festa Major i molt bona Diada Nacional de Catalunya a totes i tots. Gràcies.
només demanar